I aquí entrem a la batalla final. Molta atenció, perquè la cançó va dient moltes coses. És molt trepidant. Mentre la Wasula està cavant, arriben els Wasitxu, el senyor Webster la descobreix, volen intentar aturar-la, però aleshores en Macaulay es preocupa i l'I.T. jugarà un paper superimportant. Crec que serà al final qui salvarà la Wasula. Però un moment, no avancem coses. Anem a cantar-les. Veureu que hi ha moltes melodies que ja hem cantat de cançons anteriors, perquè com és l'última cançó, agafem i fem una barreja ben barrejada perquè tot acabi molt i molt bé, també musicalment. Esteu preparats i preparades? Doncs, que comenci. Estava a punt de començar la batalla final. Van arribar a la muntanya, la xerrava d'una pala, mentre la Wasula cavava, tots estaven atents. Van aparèixer dos homes, van descobrir que trobaven, van voler cridar l'alarma, ho van haver de fer. Les fletxes mortals els van fer callar, per sempre més. Ara canten els instruments, aprofitem per recordar la lletra. No trigaran a buscar-vos. No trigaran a buscar-vos, No tardaran. no tardaran a trobar-vos. Atenció! I vindran bé l'armats. Sigueu alerta, vigileu, protegiu-vos. Avancem! Ja estem aquí. Ens han descobert. Ens han rodejat. El puny al pit és el moment. Aguantem! Resistir. Atenció! El senyor. El senyor Webster l'ha vist, li anava insultant, alguna cosa important. Atenció, va cridar tots els seus homes. Va cridar tots els seus homes per apuntar per matar-la, però en comptes de fugir, ella seguia. I ara en Macaulay. El Macaulay ho va veure i va fer un crit. I ara entrem en el cap de Macaulay. En Macaulay està rumiant, està pensant, està preocupat. Està dient... Si acabarà la Wasula, tot estarà ben perdut. Si acabarà Atenció, atenció, mireu-me. tot estarà ben perdut. I ara, senyors i senyores, I.T. apareixerà i jugarà un paper superimportant. I ara què passa? S'hi va posar a ploure i de sobte, de tant cavar la Wasula, de la terra, del forat que havia fet, va sortir un raig d'aigua enorme, que era el riu subterrani, per inundar-ho tot. I en aquest moment, senyors i senyores, és quan agafarem el nostre shaker,